Les obres de construcció del sector econòmic de Can Alemany evolucionen segons la previsió. En aquests moments existeixen dos àmbits diferenciats entre treballs d'urbanització del sector i les obres del nou viaducte. En obres d'urbanització, en aquests moments, estem fent totes les feines de moviment de terres i estem passant ja el que serien tubs de residuals i de pluvials. Ja tenim tots els vials a cota d'esplanada. La previsió de tenir una primera fase d'aquestes obres d'urbanització és pel gener del 2014 per facilitar que la plataforma desigual pugui començar les seves obres d'edificació. El que seria les obres del viaducte, en aquest moment estem acabant les obres de desmuntatge del que era l'enllaç actual fins al moment, en el que estem reaprofitant tot el material. Ara mateix estem fent uns moviments de terres, del que era l'estructura existent, que l'hem enderrocat, i amb aquest material anirem a terraplanar una nova estructura que farem a la zona més del cantó de Viladecans. Una vegada hagi finalitzat aquesta fase, serà el moment de fer els fonaments per les 5 estructures projectades. Està previst que aquestes obres finalitzin l'agost de l'any vinent.